Genial, eh? Esto es com la policia. Com més se'l necessites, més lluny està. ¡Feliz aniversari! Ja et vaig dir jo que no era una bona idea. No, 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 està molt bé. Des de veres, ui, mira, m'ha encantat. L'únic problema és que el meu aniversari és demà. Precisament per això, havíem... A Ximo se li ha acudit felicitar-te el dia d'abans i així evitar-nos haver de fer-ho demà. Per què? Perla, complir anys no et senta precisament bé. Això és un problema meu i a vosaltres no us afecta, eh? Raquel, l'any passat me repares l'esquena només perquè et vaig felicitar. De veres vas fer això? Oi? Bé, està bé, sí, sí, reconec que odio complir anys i que la gent em felicita el dia del meu aniversari, però us promet que enguany serà diferent, eh? Demà de vesprada el celebrarem així i us promet estar de bon humor, eh? Vols fer el favor d'agafar el maleït mòbil? Ens veiem demà. Què li passa? No sé. Ferran, porta tot el dia telefonant-li. Ferran, el seu ex? I per què no contesta? Recordes la urticària que li va eixir fa unes setmanes? Acabava de parlar amb Ferran. Amb tu mateix i mai no et coneixes bé. Hi ha coses dins de tu, potser et sorprendran. I no sabies quantes senten dies. Si has dat manies, manies, manies. Les manies no les curen els metges. Descuida, jo li ho diré. Ferran, no et preocupes, ja li ho dic jo. Ferran, ho entes perfectament. Sí, Ferran, sóc un home major, no una fossa de l'Albufera, eh? Jo li ho diré. Ah, i recorda que encara em deus 20.000 duros de l'Audi que et vaig arreglar. Hola. Dona, ja estàs així. Ja era hora que vingueres. El teu ex ha passat tot el matí telefonant. Potser em troba a faltar. No exactament. El que volia és que... Déu, serà possible? Què és el que volia? Ah, sí, que li firmares uns documents per a donar-li poders. Sembla que encara apareixes com a titular del gabinet psicològic i ell no pot signar res. Aleshores, que espere. No pense tornar a veure la seva cara en almenys 2 milions d'anys. Va dir que es passarà esta vesprada per així. Què? No importa. Esta vesprada no estaré a casa. Tinc una festa, és l'aniversari de Raquel. Li ho he dit i m'ha comentat que es passarà per la festa i de passada felicitarà Raquel. Papa, hauria de prohibir-te agafar el telèfon de casa. Serà possible? Tu estàs sentint això, Toneti? Mira, filla, filla. Jo estava tranquil·lament tombat en un clar de l'Albufera a punt de besar els llavis de Sofia Loren quan la telefonada del teu ex m'ha despertat. Si algú hi malparat en tot això, això sigo jo. Què fas? Telefona a Raquel. No pensa anar a aquesta festa. Perveig. Filla, mai un peri s'ha fugit davant l'adversitat. A més, això me'n deu 100.000 pessetes i la festa és el lloc perfecte per a demanar-li les. Papa, et recorde que la reparació es la va regalar. Te la vaig regalar a tu, no a ell. Ara us heu separat i ell s'ha quedat amb el cotxe. Que pague! No pense anar. Però per què? Per què no? Perquè la seva presència m'irrita. Em posa nerviosa a veure com sempre està millor que jo.
Aleshores, demostra-li que estàs genial. Tu mateixa ho has dit. No hi ha res pitjor per a un ex que descobrir que l'altre està millor que ell, no? Ai, papa, sóc madura, adulta, psicòloga. Ja, aleshores, continua amagant-te cada vegada que el senyoret et telefona. Senyoreta, adulta, madura i psicòloga. I ara on vas amagar-te? A la perruqueria. Tinc la raia del Tim que sembla la AP7. I esta vesprada tinc una festa. Esta és la meua xiqueta. Adéu. Sofia, prepara't, que anem a continuar on ho havíem deixat. Bon dia. Bon dia, hem de parlar. Què passa? Saps què és això? Un paper de grandària A4 de 80 grams amb lletra impresa a dos tintes? És la factura del teu mòbil. Sí, però això ja són detalls sense importància, pare. 150 euros? Pare, és al·lucinant. Saps perfectament que el correu és privat. Mira, deixa't de romansos. Fas servir el mòbil massa. Només l'imprescindible. Recorda la vegada que em vas telefonar al supermercat perquè t'agafara un xampú amb essència d'herbes naturals? I? Doncs que estaves dos correus més enllà, a la secció de carnisseria. Vanessa, això és insostenible. D'acord, potser m'he passat una miqueta. Una miqueta? Pare, jo també estic angoixada, saps? M'han tallat el mòbil per no poder pagar-lo. Normal. I sóc un adolescent. Tinc els meus valors. Solidaritat, ecologisme i telefonia mòbil. Ai, Déu meu. Ai, Déu meu, que demà apareixeràs a la portada de tots els diaris. Però tu quin burro tens? Si no m'hagués rebutjat la paga que em passava la mare... No, si hagués trobat treball tal com m'havies promès... Ho he intentat. Vaig anar a un ETT i l'únic que m'oferirem era treballar en una macrobotiga de roba vestida amb una falda així de curta. I havia de ser capaç de doblegar 2.500 jerseis en una hora. Pare, necessito un treball més a la meua mida. Mira, el càrrec de secretària autonòmica de Relacions Internacionals crec que encara està vacant. Vanessa, per l'amor de Déu. Vanessa, podries fer classes particulars a xiquets. Pare, ja ho hem parlat. Ja, però si ho fas, ho pots compaginar amb l'institut i a més ho pots fer així a casa, sense moure't. D'acord, donaré classes particulars. Però només fins que puga pagar la factura del mòbil. Sí, només, només. Ui. Sí? I per favor, t'importaria tornar-me el meu mòbil? Jo també el necessito. Que no. De veritat, penseu que Raquel no serà capaç de prendre's el seu aniversari amb millor humor? Humor? Raquel va caure de xicoteta en la marmita de la mala llet i les coses marquen. Raquel va caure en una marmita? Doncs heu de saber que avui, només alçar-se, m'ha fet un somriure. Un somriure? Oi, mira que tu ets molt lleganyós, igual no ho has vist bé. Sí, un somriure. No era un somriure a boca plena, però era un somriure lleuger, com de Gioconda. Somriure, no arribava a ser. Bé, en realitat era una lleugera ganyota. Déu meu! Bé, però això no vol dir que Raquel no siga capaç d'estar de bon humor. El dia del seu aniversari? Oh, impossible. Molt bé, aposte 100 euros Sí? Que avui coneixerem una nova Raquel, més amable i simpàtica, tal com ella va prometre. Accepteu? Que no, mare, que no! No! És que no entenc per què m'has de felicitar per acostar-me cada vegada més a la mort. No. Mira, és com si jo et felicitara a tu perquè se t'ha caigut un altre dent, eh? O perquè t'han diagnosticat osteoporosi. Mare? Mare? M'ha tallat? La pasta. Yeah, yo
Jo també. Però si tu no tens diners. Oh, no, per això mateix, mai a la vida trobaré una oportunitat tan gran de guanyar diners amb tanta facilitat. Bé, però això del telèfon no compta. L'aposta comença a partir d'ara. I fins que Raquel obriga l'últim regal. D'acord. Ah, jo... Que no tens diners. Diners. La teva filla t'ha tirat de casa i ha canviat el pany, no? No, no. Es veia vindre. Vaja, has anat a la perruqueria, eh? Ho has notat? Mm. No ha sigut res. Un bany de color, un brushing i 3 hores de pentinat a l'aire. Estàs guapíssima. 70 euros. Carai. Quasi mate la perruquera. Ja, ja. Però crec que val la pena. Ferran ve a la festa de Raquel esta vesprada. Ah, i ja has preparat els antibiòtics? No, t'ho recorde, perquè l'últim contacte que tingueres amb ell et va deixar rascant-te 3 dies com una boja. Esta vegada serà diferent. Vull fer-li veure que ho he superat. Estic farta que siga ell el triomfador de la nostra separació i jo la pobra dona abandonada. No, no, no passa res que et sentes malament per això. Al cap i a la fi va ser ell qui et va deixar. Ho deixaran de mutu acord? Ja, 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 però la proposta va ser seua. Escolta'm, tu de quina part estàs? De la teua, de la teua. A més, Ferran és un pijo radical que encara van les mànegues del jersei sobre els muscles lligades davant i damunt del Real Madrid, per favor. Aleshores, sigues un bon amic i fes-li veure que tinc les millors idees del món. D'acord? D'acord. Ton pare t'ha tirat de casa i ha canviat el pany, no? Es veia vindre. Gràcies. Esta cervesa està calenta. Calenta? Ja no està, mira. Però, discúlpala, ara te'n poso una altra, eh? No, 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 deixa-ho córrer. Però... No se suposava que avui havies de prendre-te el dia amb millor humor. Et juro que ho estic intentant. Només alçar-me, eh? T'he fet un somriure. Ho sabia, ho sabia, sabia que ho havies fet. Però després m'he mirat a l'espill, m'he vist esta arrugada així, eh? I m'he dit, Raquel, cada dia t'assembles més a la mòmia de Tutankamon. Necessito que estigues de bon humor. No, no, no. Cada persona té un caràcter, eh? I això no es pot evitar. Somriu. Però si t'acabe de dir somriu. Que... Què? Però per què? M'he apostat 100 euros amb Trini, que avui estaries de bon humor. Què? Trini! Escolta, em faries el gran favor, de portar estos refrescos a la taula 3? Eh? Vaja, ha nascut una nova Raquel. Jo us mate, eh? Sóc una persona, no un gos de carreres. Ah, ha sigut idea de Trini. Sí, mira. T'ho jure. Ja. Va dir que tu estaves de mala llet fins i tot dormint. Ja. Jo no podia consentir una cosa així i he hagut d'apostar al teu favor. Aleshores, que es prepare. Ara coneixerà la veritable Raquel Ruiz. Eh? Ximo, esos 100 euros són nostres, mira. Nostres? Sí. Perdona, l'aposta la vaig fer jo, eh? No, nostres, nostres. Són nostres. Hola. Hola. Què? Com ha anat? Fatal. Sense mòbil sóc com la xiqueta bombolla. Estic aïllada. Vanessa, sense mòbil hem estat sempre. I mira com ha anat la història de la humanitat. Tinc una alegria per a tu. M'has pagat la factura del mòbil? T'he aconseguit un alumne. Ja? Ahà. És el fill d'una clienta de la llibreria. Li he dit que cobres 20 euros per sessió, 2 sessions a la setmana i que podries començar esta mateixa vesprada. Genial, si arriba viva. Necessita fer classes de matemàtiques. Matemàtiques? Però pare, si jo em passava l'hora del pati buscant l'arrel quadrada davall dels arbres del col·legi. Escolta, el temari d'un xiquet de 12 anys no pot ser tan complicat, no? Ja, però és que jo sóc de lletres. Escolta, Vanessa, les coses a la vida no sempre són fàcils. Bé, a no ser que sigues multimilionari, és clar. Pare, crec que no sóc suficientment intel·ligent per fer classes de matemàtiques. En tot cas, ets suficientment intel·ligent per dissimular que no saps fer-les. Passa'm la sal. Vanessa, estàs bé? Sí, sí. Ja.
Déu, eh? És la tercera vegada que t'agafa menjant. Raquel, no estic menjant. No? I aleshores què passa, eh? T'han tret tots els queixals de l'enteniment? Vinga, va, alça't. Que vull que quan arriben tots encara quedi alguna cosa de menjar. Tira. Raquel, per favor. No! Oh, Miquel, home, seu. Seu. I prova les anchoves, eh? Que són pescato di cardinale. Les anchoves ni tocar-les, que estan contades. Què, Trini? Ja has guanyat l'aposta? No em parles de la maleïda aposta. La teua cunyada sembla Julie Andrews en sonrises i làgrimes. Com? Vaja. Només li falta posar-se a cantar. Hace tiempo que sueño con ella. Chics, no noteu una oloreta particular al bar? Fa olor de... ¡Victoria! Trini, ves preparant els 100 euros. I no tractes d'enganyar-me. Tinc maquineta. Son lo sé que se llama 100 euros. Que no sé què és pitjor. Si perdo 100 euros o haver de suportar les burles de Chimo. Mira, t'estalviaries les dues coses i compartiries amb mi els guanys de l'aposta. Parla. Raquel té dos punts dèbils. Se sent major i no li agrada el seu físic. Peguem-li on més mal li fa. Òscar, jo no vull pegar ningú. Pensem una altra cosa, Oh, què? Com estan els meus amics? Bé. Ah, sí. Què exagerat que és, Chimo? No, Trini? Què? Ah, sí, molt exagerat. Què passa? No, res, Chimo, que diu que t'estàs deixant, Que amb l'edat has guanyat uns quilets de més i que no fas res per evitar-ho. Jo et veig estupenda. Estupenda! És que fer-se major no vol dir llançar-se a perdre't, no? Jo penso que amb això, Chimo, s'està passant. Chimo té raó. Què? Sí, no m'ho ha dit per no ferir-me. Però té tota la raó, he de començar a cuidar-me. Sí. Ho veus? No hi ha manera de fer-la esclatar. Sí, potser he sigut massa subtil. I què vols dir-li, que el seu cul sembla la plaça de bous d'Ariala? No, això no. Clar! Però on vas ara? Mira, Raquel ha guanyat esta batalla, però no ha guanyat la guerra, no. Però quina guerra, Òscar? Quina guerra? Ai. A Joan li han donat la meitat F dels diners del Pere. Martí té dos terços G dels de Joan. Matemàticament diem que Martí té G per F del Pere. És a dir, dos terços per un mig. Si Pere té 12 euros, quant representa G per F? És exactament el mateix que fer F per G? Està clar, no? A veure, com ho resoldries? No sé. Si jo té 12 llapisseres i li donem dos terços a Joan... Comprovem que Joan té... No, a veure. Que Martí té... Tres llapisseres? I Pere? Com? Què és Pere? Ai, sí, Pere! I a mi m'ho preguntes? No. Ho has de solucionar tu. Vaig a Pere. Mentrestant, vas fent el problema. Ja ho has solucionat? No. Vaja. Així que no saps fer-lo. Mira, t'ho tornaré a explicar. Joan té 12 euros. No n'hi ha llapisseres? No. Això era un exemple. Joan té 12 euros i això són dos terços de la meitat de lo que té Martí. Es tracta de trobar... Però si Pere... No! Pere
No. No es tracta de... Mira, ja m'has marejat i ja no sé per on anava. Però si jo no he fet res. No, ni poc. Jo no. Tu no, tu no, tu no. Mira, no pensa ajudar-te. Soluciones tu solet el problema. Escolteu, tinc una fam que em menjaria un bou sencer. A quina hora comença? Encara falta gent. Has de saber que Richard Gere i Catherine Zeta-Jones han dit que finalment no vindrien. Em referia a Marta. Hola, què tal? És el primer que he trobat. Marta, relaxa't, que Ferran encara no ha arribat, eh? Marta! Estàs... Estàs realment impressionant. Sí. Filla, la pròxima vegada que vulguis passar per planxa i pintura, jo t'ho faig, t'eixirà més barat. Creus que m'he passat veritat? Guapa vas. Ja. Però en lloc de vindre a l'aniversari de Raquel, sembla que vagis a una recepció amb l'ambaixador. Sí, en qualsevol moment apareixerà Isabel Presley. Fent la idiota. No. Sí, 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 me'n vaig a casa. Què dius? Ferran no es mereix tanta atenció. No, no s'ho mereix, però hauries de quedar-te... Ferran! Ei! Déu meu, no porta el jersei als muscles. Mal senyal. Ara de què rius? No ho sé. Què? Però, Ferran, quina sorpresa! Ei, ei, et ves més jove. Gràcies. Què fas així? Felicitar, Raquel. Ai. És que he quedat amb Marta. Ah, allà la tens. Ah. Ferran! Ei, Ximo! Què passa? Què passa, collons? Ara torna. Vinga. Ai, Miquel, li has dit això a Marta? Sí, pesat. Per cert, hi ha algun Estebar que em deu 20.000 turros. Ja parlarem. Hola, Marta. Ei, Andreu! Hola, Ferran. No t'havia vist. Ai, sí. Disculpeu, vaig a tastar aquelles olives que m'han dit que són fantàstiques. Estàs... espectacular. Ja veus, la vida continua, el temps passa... Què? Anem al tema? Al tema? Ah, no, Marta, jo... Al tema dels papers. Ah, sí, clar, clar. A més, tinc una miqueta de pressa. Ah, sí? Has quedat per anar a un recital de poesia japonesa? No, tinc entrades per anar a l'òpera. L'òpera? Sí. Ah, vaja. Però no deies que l'òpera era un espectacle soporífer interpretat per cantants amb sobrepès. Sí, però ja veus, les persones canvien. Mira tu, estàs... Estàs... Vaja, sembla que t'he deixat sense paraules. Escolta, ja t'he dit que no pots deixar el cotxe damunt la vorera, que tapes l'eixida del garatge i els veïns es queixen. I jo ja t'he dit que és només un moment, així que fes el favor de tancar la boca. Ja veus, este barri continua igual, es viu bé, però sempre hi ha impresentables que et fan la vida impossible. Parlant d'impresentables, vull presentar-te a Mapi. És la meva parella. Mapi? Hola. Hola. Mapi. Marta. Marta, Mapi. Ah. Vaja, no sabia que era tan guapa. Gràcies. De res. Per cert, jo també vull presentar-vos algú molt especial. La meva parella, vaja. Sí? Sí, estem molt enamorats. I qui és? Andreu? No. Òscar, Òscar, vine, carinyo, que vull presentar-te. Sí? Sí. Oi, Ferran, quant de temps que... De temps. Amor meu. Si tens... 4 perols. I has de donar-li 2/3 a Martí. Hauríem de partir este perol per la meitat.
Crec que amb els perols tampoc ens aclariré. Què? Tu no tens ni idea, no? Jo? Ni idea. Ja me l'havia donat. Però si vols, puc ensenyar-te a analitzar poemes de Pablo Neruda. Ells sí en una pel·li de Carter, no? Puedo escribir los versos más tristes esta noche. Ma mare et paga para que em dones classes de matemàtiques. Tens raó. No sé com he pogut ser tan miserable d'intentar enganyar-te. Serà millor que tornes diners i li digues a ta mare que et canvia de mestra. Però podem fer un tracte? Un tracte? Jo no li dic res a ma mare i continuo venint a les classes. Tu cobres i jo em passe tota l'hora veient la tele. Guanyar diners sense fer cap esforç? Però qui t'has pensat que sóc? El seleccionador nacional de futbol? Això només ho faré avui. Bé, pot ser un parell de dies més. Però després s'ha acabat, d'acord? Ai, Marta i Òscar. Òscar i Marta. Qui ho hauria dit? I ja esteu vivint junts? No. Sí. No, ell? Sí. Sí, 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 sí. Fa dos mesos. És que va ser immediat. I com porta les seues manies i la seva obsessió per l'ordre? Ferran, no tot el món té tan poca paciència com tu. Què? Com va, família? Recorda que demà han quedat per anar a pescar al Saler, eh? Òscar és el gendre ideal. No em du mai la contrària. Té les meues mateixes aficions i és el llevant. Visca el llevant! Visca! Papà, papà. Va, vinga, filla, només un comentari sense mala baba. Llepant, llepant, llepant. Escolta, ton pare viu amb vosaltres? No. Sí, no. No, sí, sí. No. Ha vingut a fer uns arreglets, però se'n va demà de matí. Ah. Sí. Que bé, no? El què? Tot. Nosaltres, esta festa, la vida... L'amor. El món. Escolta, se m'està acudint que potser podríem quedar un dia per a sopar. Ah. Tu i jo? No, els quatre. Ah, els quatre, clar. Sí, demà mateix. Demà? Escolta, demà potser és un poc precipitat, no? No. A nosaltres es va bé, eh? Ah, doncs no se'n parle més. Demà quedem per a sopar. Bé, ens hem d'anar. Si voleu, quedem a algun restaurant que conegueu. Sí. No, bé, vull dir que no, que quedem tranquil·lament a casa. A casa? A casa de qui? De què ha de ser? Xuxi, a casa nostra. Ah, sí. Doncs ens veiem demà. Molt bé. Adéu. Vinga, adéu, guapa. Estàs fantàstica. Gràcies. M'alegre molt per tu. Llevat. Però per què sempre ha d'estar millor que jo? I tu, no calia que entrares tan al personatge. És que no t'ha agradat la proposta de sopar a casa? Ha sigut un colp d'efecte, eh? D'efecte, no sé, però colp ha sigut. I molt pareix. Oi, caràcter. Rodolfo Valentino, el temps s'ha acabat. Tens alguna idea? Ja, sí. Pren. Què és això? Una arma de destrucció massiva. És molt important que Raquel no sàpiga qui li l'ha regalat. Així que deixa-la amb els altres regals i desapareix. Trini, vaja, sos per a mi. Dona, no havies d'haver-te Moltes felicitats, moltes felicitats, et desitgem, Raquel. Es pot saber què li he regalat? Moltes felicitats! Va. I ara, l'últim regal. L'últim! Què serà? Què serà? Amore!
Què, Raquel? Volem veure-ho. Vinga. Que ho ensenye. Que ho ensenye. Que ho ensenye. Que ho ensenye. Una faixa? Li has regalat una faixa? Sí, Raquel. Eixes cules que portava la meva dona. Trini! Moltes gràcies. Mam, m'agrada molt. T'he guanyat! Trini, ja parlarem demà, eh? Me vaig a... S'ha quedat, eh? Si algú la vellís matar-me ara, em faria un gran favor. Mira. Adéu, pare. Adéu. No, no des de junes. Arriba tard. Vanessa, el des de junes és el menjar més important del dia. Sí, i també és important no fumar ni consumir alcohol i, sobretot, no beure la llet condensada directament del pot. Però qui pot fer això? Adéu. Atén un moment. Pensava que podríem parlar i... De què? De què? No sé, de... Com va anar la classe d'ahir? Molt bé. Ja ho sabia. Ja ho sabia. He parlat amb la mare del teu alumne. Ah, sí? Diu que el seu fill està supermotivat i que té moltes ganes de tornar a la classe d'esta vesprada. No m'estranya. Jo estic molt orgullós de la meva xiqueta. Pare, jo voldria dir-te que... Saps què? Crec que la mare del teu alumne ha parlat amb algunes amigues seues i estan molt interessades a portar els seus fills a les teues classes. Què? Que crec que tens dos alumnes més. No, i no. Vanessa, he dit alumnes, no aluminosi. Pare, no puc tindre més alumnes. Però per què no? Perquè si ve una inspecció de conselleria i descobrís que supera la ràtio? I si... Pare, el secret del meu èxit és fer classes per a un únic alumne. Vaja, pensava que volies guanyar diners ràpidament. Sí, però no... Amb un sol alumne tardaràs més d'un mes en pagar la factura del mòbil. Però és que no vull carregar-me excessivament de treball. Benvinguda al món laboral. Seràs la reina de les matemàtiques del barri. O l'estafadora del barri. Adéu. Adéu. Trini! Raquel, baixa i se ganivet ara mateix. Crec que estàs portant esta situació massa lluny. El ganivet és per al pernil, fava. Ai. Has acabat de netejar els banys? He netejat el bany de minusvàlids i el de les dones. Només em queda el dels homes. Oh, encara? Perdona, però a l'hora de pisar en este bar, les dones tenen la mateixa punteria que els homes. Cap. A partir d'avui, dels banys te n'encarregaràs tu, ah? Però en el meu contracte no es diu res d'això. Ai! Tampoc no diu res d'humiliar el teu cap davant dels seus amics, ah? Raquel, t'he demanat perdó. He organitzat el magatzem de dalt a baix. Estic netejant els banys. He fet en un dia el que normalment faig en una setmana. Jo crec que ja he pagat la meua falta. Ni de lluny. Molt bé. I si em negue a fer-ho? Trini, estàs bé? Ai, genial. No em sentia així de bé des que un morlaco de 200 quilos em va pegar un viatge en els bous a la mar de Dènia. Xica, només has perdut 100 euros. Ho dic per la teua dona. No hi ha forma que em perdoni allò de la faixa. Oh, qui juga brut acaba embrutant-se. Però és que m'ha amenaçat amb el comiat. Què? Mira. Vaja. Parla tu amb ella i fes-la entrar en raó. Necessita el treball. Ai. Està bé. Trini!
no te n'anaves al cine? Sí, sí. Faràs tard? Ja ho sé, ja, però és que no trobo les ulleres en cap lloc. Però si les portes al jersei. Merda, xiquets. Hola, passeu. La senyoreta Vanessa vos està esperant. Hola, passeu. Vosaltres sou els nous, veritat? Sí. Sí. Molt bé. Aleshores, asseieu-vos que de seguida comencem. Els meus amics venen amb les mateixes condicions que jo. Ja saps. Repàs de matemàtiques? Sí. Pare. Ah, sí. Disculpa. Ja, que vaja bé, eh? Adeu. Adeu. Bé, comencem. Ei! Però què és això? Què esteu fent? Escolteu. Et paguem 20 euros. Desconnecta-la. Perdona, Vanessa, és que m'he deixat la cartera. Vaja. Utilitzes mètodes audiovisuals per fer les classes o m'has de contar alguna cosa? Estan a punt d'arribar. Ah, sí? Recorda, Òscar. Sí. Fa 2 mesos que estem junts. Sí. Hem vist 4 vegades los puentes de Madison. Mm-hmm. I no suporta la Joan i la Rosa Banda. Ah, per l'El... Sí. Sí. T'ha quedat tot clar? Sí, perfecte. No, espera. Necessite alguna indicació més. Mm-hmm. Tu creus que el codi d'interpretació ha de ser realista, costumista o naturalista, costumista? Què? No ho sé. Has d'estar relaxat, eh? Actuar de manera natural, sense forçar res. I jo què? A mi no em diu res. Mira que sóc actor novell. Papà, ja ho hem parlat. Tu a l'habitació. Però per què no puc sopar amb vosaltres? Tu no vius així i Ferran no pot veure. A la meva habitació? Quants anys tinc? 4? Més o menys. A més, va ser tu qui em va animar a fer tot això. Així que col·labora, papà. Escolta, Marta, és que estava pensant... No, que... tu no penses més del compte. Contesta només quan et pregunten. I sobretot, intenta ser natural, eh? Marta, sóc un professional. Espera escalfar la veu. Papà, ja que no puc veure-ho, almenys podré sentir-ho. Sí, almenys. Natural, recorda, natural. Sí. Hola. Hola. Benvinguts a la nostra humil llar. Hem portat vi, eh? Un Vega Sicilia del 94. Ah, molt bé. Nosaltres posem la gasosa. No, que sí. Endavant. Sí. Endavant. Ja et vas dir que no tenia ni idea de matemàtiques. I clar, la solució és muntar-los una sala de recreatius, no? Necessites diners? Doncs intenta aconseguir-los sense enganyar ningú, per favor. Tornaré els diners. Ah. Però ara com creus que podem solucionar la que tenim muntada, eh? No sé. Si vols, es llevem la videoconsola i es traiem el parxís. Per allò d'anar comptant 20 cada vegada que mates una fitxa, o 10, quan entres a casa. Papa, què fem? Què fem? Mira, avui faré jo la classe per tu de matemàtiques, però demà... No. Demà parlaràs amb les seues mares, posaràs una excusa creïble i buscaràs un altre treball, d'acord? T'ho promets. Va, deixa't de besets, que... Estimats alumnes... A partir d'este moment, assumiré la responsabilitat de fer la classe de matemàtiques. Així que, com podeu comprovar, s'ha acabat la tele, la videoconsola... Per l'amor de Déu, vols fer el favor de deixar de gravar-me amb la càmera del teu mòbil? És veritat. Millor gravarà la seva filla. Ei, ni se t'acòrrega. I el mòbil confiscat fins que s'acabe la classe. Mireu, per començar, resoldrem el següent problema. Prengueu nota. Un tren... necessita un cert temps per a recórrer 240 quilòmetres. Està clar, no? Uh-huh. Molt bé. Si la velocitat haguera sigut 20 quilòmetres hora més de la que portava, hauria tardat 2 hores menys a recórrer dita distància. En quin temps
Recorres 240 quilòmetres? Pot ser si seguim la X i substituïm la distància per... Però quina X? No tinc ni idea, pare. No. És que si almenys diguera de quina estació ix... És que no és el mateix, ix, de l'estació de Xàtiva que de la de Borriana. Escolteu, si voleu, poseu la videoconsola. Tens una casa preciosa. Ah, sí? He notat la mà de Ferran en la decoració, eh? Estil modern i dissenys actuals. Ara t'agraden els dissenys actuals? La decoració va ser idea meua, sí. Ferran sempre confonia esta figureta amb l'espremedora de taronges. El sopar l'has canviat, no? Està tot igual. El que passa és que pot ser abans no et fixaves. Voleu gassosa? Gràcies. Una miqueta. El que no sabies que ara t'agradaven els animals. Per? Per pardalet que hi ha la gàbia. Ah, no, no, és de... d'Òscar. Sí. Un jilgueros, amatistus pitus. Potser és que no sóc tan maniàtica com tu pensaves. Maniàtica? Una vegada se'm va ocórrer regalar els peixers de colors. I em va fer tota una dissertació sobre els animals en captiveri, la llibertat i l'explotació infantil al tercer món. Per l'amor. Per l'amor. El vi és la sang que fa bategar els nostres cors, impregnats d'amor. Amén. La veritat és que m'alegra molt que estigueu tan bé. Per mi és estrany estar així sopant en casa amb el meu ex i la seva parella. Ai, i el teu osset de peluix, eh? Sí. Juxi, juxi, juxi. Li encanta dir-me això. A mi em sembla un comportament molt madur. Sí. Jo quan em trobo amb el meu ex només devoren mi surticària. Imagina. Conèixer a Òscar assegut... Has segut... Sí, és que és molt difícil explicar amb paraules. I perquè vas fora el pare, et portes molt bé amb son pare. Eh? Soc granota. Ah, per cert, ton pare està una miqueta pesat amb el tema de la reparació. Sí, ja he intentat convèncer-lo perquè se n'oblide, però... Va ser un regal que ens va fer. Ja ho sé. Una cosa és que li passa ràbia que jo siga del Reial Madrid. No li tingues en compte, Ferran. No, si reconec... No, tranquil·la, Carina, estiga. Reconec que tenim caràcters diferents, sí. Però dir-me que sóc un poca vergonya i que li tec diners ja em sembla una miqueta massa. Era un regal per a la meua filla, no per a tu. Poca vergonya! En deus 100.000 pessetes i no te les perdonaré en la vida! Xer, Déu, perdoneu, però si no ho dic, rebente. Ara ja podem passar a les postres. Raquel, crec que ets massa venjativa amb Trini. Entenc que estigues enfadada amb ella. Enfadada és poc. Hauria d'obligar-la a netejar els bens a genollons i amb un raspall de dents. Però si ella ho fa sense mala intenció. Però tu has vist la grandària de la faixa? Si no m'arribes a avisar tu que hi havia una posta pel mig, no sé jo el que hauria passat. Timo, vas fer trampes en la posta. Torna'm els diners. No, ni pensar-ho. Has de saber perdre. Et juro que no torni a acceptar en la vida una aposta teua. Un moment. No m'havies dit que l'aposta havia sigut idea de Trini? Vinga, i 60 euros. No. Ximo. Torna-li els diners, va. Ah, la meua part me la quede per l'actuació estel·lar d'ahir. I a partir de demà, dels bancs, te n'encarregues tu, eh? Jo? Sí. Però per què? Mira, ja veus, de vegades sóc massa venjativa. Ai, Trini, ho sent. Perdonada. Vale.
600 euros i en pago. Seràs fons, no? Serà possible. No et queixes, que no t'he cobrat interessos. No ens faltava això, eh? Deixem-ho estar, per favor. Qui vol cafè? Jo, un tallat. Queda xinxon? No. Sí. No. No, no, papa, no queda xinxon. Molt bé, ja. Porta-li un poliol, vols, carinyo? Sí, sí, un poliol. Mm. Un poliol. Marta, perdona que torni al tema, però... Sí. Vols dir que ton pare està tota l'estona al bany? Li vaig dir que arreglara una aixeta que gotejava i... La meva filla té raó. L'aixeta sempre resistia, però finalment he pogut amella. Però podíem haver-lo avisat per a sopar, no? Vale. No, si ell mai no sopa. No, una picaeta. Marta, què està passant? Què vols dir? Ton pare viu amb tu, veritat. No. I Òscar no és la teua parella. El meu gosset de peluix, clar que sí. Ah, sí? Sí. Aleshores, com t'expliques que quan ha volgut anar al bany, haig obert la porta del dormitori i la de la consulta abans de trobar-lo. I per favor, deixa de rascar-te ja, que vas a fer-te una ferida. Molt bé, molt bé. El senyor Rubanya. S'ha acabat la representació. I tot això, per què? Tu què creus? Potser no pugues suportar que l'hagis oblidat i hagis refet la teva vida amb una persona tan encantadora com jo. Gràcies, Mapi. Jo no ho hauria explicat millor. Tranquil·la. A mi em va passar el mateix amb el meu ex. I ara, si no us importa, m'agradaria que us n'anàreu, eh? Marta, crec que hauries de mirar-te-ho. Mira, puc recomanar-te un psicòleg molt bo. I jo tu un estilista. Perquè has passat de pijo a ortea. I ara, per favor, fora de si. No, clar que sí. I tant que sí. Se n'anem, però ja. Tranquil·la. No tornes a volem en... Adéu. Llepant, llepant, llepant. Unes pastetes i un poliol. I el... Ué? I els convidats? I a vosaltres moltes gràcies, eh? Ho heu posat molt fàcil. De res, Marta. Jo estava superficat en el personatge. Genial. Va, mira, no et preocupes. Mira la part positiva. Jo he recuperat els 600 euros. Què, pare? Quantes li impose? 10 o 12 billets. Això sí que és un home. Això. Bufa'm, Andreu, bufa'm. Una altra vegada? Sí, el metge ha dit que evite rascar-me, però això és desesperant. I què volies? Que s'acosta un virus, acaba contagiant-se. No, pensava que estava immunitzada. Marta, els secs són com el tabac. Què? Que quan creus que ja ho has superat definitivament, vas a una boda i la caguis. Que com més lluny, millor. Ara entenc, Kim Basinger, 9 setmanes i media. Per favor, aneu-vos-en a un hotel? Atén, atén un moment. Has parlat amb les mares dels teus alumnes? Sí, els he contat la veritat i els he tornat els diners. Elles ho han entès i jo continuo sense mòbil, content? Estem, no et queixes, almenys tens la consciència tranquil·la. Ja, pare, però és que només amb la consciència no puc enviar missatges. Ximo, però Ximo, quantes vegades t'he dit que si tires el fumant al vàter no et quedes mirant les bombolletes? Andreu, telefona a un metge, per favor. De seguida. I el meu mòbil? Telefona des del fix, va. Serà possible? Vanessa s'ha portat el meu mòbil. Vanessa! Vanessa! Ufa, ufa! Què?